Nosaltres hem atès a 131 persones. Aquí han anat passant doncs, persones de diferent, no? Amb diferents necessitats. Hem allotjat famílies en el mateix centre o també hem ubicat persones, no, allotjades en hotel. Des del Centre d'Urgències i Emergències Socials el que estem fent és coordinar diferents tipus de necessitats, sobretot d'intervenció i suport psicològic i d'intervenció social. A vegades també doncs, algun tipus de suport logístic, desplaçament, avituallament. També les primeres hores el propi Centre d'Urgències i Emergències Socials va donar suport a professionals que estaven treballant in situ doncs, en temes també d'alimentació i de suport. I també vull agrair aquí públicament la gran feina que han fet els professionals del Centre d'Urgències i Emergències Socials. Són equips de professionals amb psicòlegs, amb treballadors també de perfil tècnic i treballadors i treballadores socials que també han patit una situació d'extrema duresa que evidentment doncs ningú pot estar basat en una situació així i que han respost amb professionalitat també davant d'uns fets que han estat molt, molt impactants i des d'aquí ho vull agrair. I també vull enviar d'aquí un missatge d'agraïment a moltes entitats socials de la ciutat que han mostrat també el seu suport i el seu oferiment de col·laborar. Des del Col·legi de Psicòlegs, el Col·legi de Treballadores Socials, entitats del tercer sector, Exil, facilitadors d'intèrprets, nosaltres des del Centre d'Urgències i Emergències Socials estem també aglutinant aquesta informació i en el cas de necessitar o activar algun tipus de serveis, evidentment comptaríem doncs, amb tot aquest suport que ens estan oferint les entitats i que també doncs, és molt important.